èxit rotund. Així ha definit Pere Hernández, president de la Federació Catalana de Pàdel, el campionat de referència de la federació en la roda de premsa de presentació de la 26a edició del Campionat de Catalunya de Pàdel Open Plastic Band. L'acte s'ha celebrat a les instal·lacions del Reial Club de Polo de Barcelona, seu del campionat, i on s'ha portat a terme també la celebració del tradicional torneig Pro-Am. El valoro com un gran èxit, que estic segur que es produirà al llarg de la setmana, amb superar per tercer any consecutiu les 300 parelles, 304 concretament, 608 jugadors i jugadores en competició. Tenim el millor circuit de competició de l'estat espanyol, 18.000 llicències, i no és d'estranyar, tot i que continua sent un repte i una il·lusió, que se superin les 300 parelles en un campionat de Catalunya, que és el nostre present competitiu, la millor competició en categoria absoluta, juntament amb el campionat de Catalunya de menors, que és també una competició emblemàtica i que és el nostre futur com a federació i com a esport. És un orgull poder-ho fer, és un orgull poder tenir a casa nostra la millor prova del circuit per tercer any consecutiu, un èxit tan esportiu, que això està garantit, com per nosaltres de l'organització, i que tothom gaudeixi de la setmana i que el temps per acabar-ho d'arreglar ens acompanyi. Nosaltres, com a empresa catalana, estar en un event com aquest ens omple d'honor, evidentment, i poder col·laborar amb l'esport català sempre és una cosa molt agraïda. De fet, Plastic Band ja fa molts anys que està ficat en el pàdel, sobretot en tema de menors, i aquest és el primer pas que fem dintre del món dels adults. Jugadors professionals del circuit català i d'altres amateurs s'han aplegat a les pistes del club barceloní. Tots ells i elles han pogut gaudir d'una bona estona amb jugadors i jugadores del circuit com Albert Nogueras, Marta Marrero, Lucía Sainz, Gemma Triay o Ricky Martínez, entre d'altres. Les semifinals del Campionat de Catalunya Absolut de Pàdel Open Plastic Band s'oferiran en directe mitjançant el canal oficial de YouTube de la Federació Catalana de Pàdel. Serà dissabte 20 d'octubre a partir de les 4 de la tarda, quan els espectadors podran veure les semifinals via streaming. Així mateix, les finals de diumenge es podran veure pel canal Esport 3.